Ens mereixem una sanitat pública i uns serveis socials de qualitat, amb recursos suficients per atendre els nostres malalts i tindre cura de les persones majors. Cal una educació pública digna que garanteixi l'accés en igualtat a la cultura i a la formació de totes i tots. Solament l'esquerra pot garantir l'accés a la vivenda a preus assequibles als joves i a les persones amb rendes més baixes. Volem donar-vos la benvinguda a la ciutat habitable, a la ciutat que vol respectar el seu patrimoni urbanístic, arquitectònic, i aquest patrimoni que fa que les ciutats puguen ser reconegudes al llarg del temps i no puguen ser destrossades com la ciutat de València, que vol multiplicar les zones verdes als barris, que vol multiplicar els equipaments públics per a millorar el benestar dels treballadors i les treballadores que viuen als barris populars de la nostra ciutat. Yo os puedo asegurar que este señor se va a sentar en el banquillo, pero no en el banquillo judicial, sino en el banquillo de la oposición a partir del día 27. O recuperamos el patrimonio natural para que no se termine de destrozar. Recuperamos el litoral, recuperamos los humedales, recuperamos nuestro patrimonio arquitectónico y nuestro patrimonio cultural, o desde luego no quedará nada. Ens mereixem un país valencià diferent, d'esquerres, amb dones i homes lliures e iguals.